què fas vestida amb el pijama? Doncs me n'anava a llegir una mica abans d'anar a dormir. Ara estic llegint un llibre de Roald Dahl que es titula Charlie la fàbrica de xocolata. Ah, jo he vist la peli. Sabies que Roald Dahl, a més d'escriure molts llibres, ha fet alguns guions de pel·lícula, com ara el cas de Chitty Chitty Bang Bang? Chitty Chitty Bang Bang, això em recorda una cançó, no? Sí, i ho és, i va estar nominada a l'Oscar, però jo el que et volia dir és que és una pel·lícula de pirates, castells i un munt d'aventures. Si t'esperes un moment, uns nens d'aquesta escola et parlaran sobre aquest film, ens farà una petita actuació i potser ens canten una cançó. Endavant, companys i companyes de P4 de la classe de les Àguiles! Els valors que ens aporta aquesta pel·lícula són optimisme, família i il·lusió. Superació i fantasia.